Benvinguts a la tercera edició del concert de Santa Cecília que té lloc com cada any a l'Aula de Música. Enguany us oferim 4 peces de música medieval i renaixentista, les quals eren interpretades a les places del poble i als castells. Amb aquesta música tan antiga volem rendir homenatge al primer rei del Valencià, el rei Jaume I, el primer de qui celebrem 800 anys del seu naixement. Molt bé. La cançó que acabeu d'escoltar s'anomena La ploma de la perdiu i es tracta d'una cançó popular catalana amb una gran semblança amb algunes cançons italianes i franceses de l'edat mitjana. En aquesta cançó es demana als ocells una ploma per escriure una carta a l'estimada.